Hola! Ei, molt bones a tots, benvinguts en un nou vídeo. Sí, portava molt de temps sense fer un vídeo, però ja sabeu, feina, col·le, exàmens, coses d'aquestes. Però, bueno, ja estic aquí. No sé si es veu que avui s'han alineat els planetes o jo m'he caigut del llit i m'he fet un coscorrón. Però, bueno, ja hi ha un vídeo, el penjaré d'aquí a poc, ja està. Ja no passa res, ja torno a estar aquí. Però bueno, i bueno, la millor manera per fer-ho és amb un vídeo de youtubers catalans, que com ja sabeu, de tant en quant, pues, els que tenim la comunitat de youtubers catalans, pues, fem un vídeo col·laboratiu amb o sense acompanyants, bueno, ho fem junts o separats, i aquest cop pues, vam decidir de fer, bueno, que ens conegueu. I llavors pues, farem vídeos de X coses sobre nosaltres. Aquestes coses sobre mi, no sé quin nom li ficaré al vídeo. Però bueno, que ja sabeu com funcionen aquestes coses. Direm un parell d'unes quantes coses sobre nosaltres, ens coneixereu millor i a lo millor segurament ens valorareu més. Per dir alguna cosa, no sé. Bueno, pues jo crec que sóc el primer que ho faig o el primer que penjarà un vídeo si no em retraso gaire. Però bueno, ja sabeu com va la cosa, si un el penja, 5 més el penjaran d'aquí poc. El meu nom real és Edgar, Edgar Estrocat, ja suposo que aquí ja ho veu intuir. La meva època gamer va començar quan estava a segon o a tercer d'ESO, que va ser quan vaig començar a utilitzar el sobrenom d'Astronomoth, que suposo que devia ser que en aquella època m'agradava molt l'astronomia. Actualment encara em continua agradant, d'aquí ha anat el nom variant d'AstroCat, o Astro com em dieu tots. Jo suposo que aquí ha anat quedant bé la idea, perquè Astro trobo un sobrenom xulíssim, m'agrada. No esperava mai que, quan vaig començar el YouTube, no m'esperaria mai que arribaria fins a aquest punt. Després, vaig començar sent youtuber, farà uns 2 anys i mig o 3 anys, segurament ja, no acostumo a comptar-ho, no soc molt bo amb això, però vaig començar un canal de YouTube farà uns 5 anys o així, que començava, bueno, vaig penjar 4 músiques i 4 tonteries, però la idea no va acabar quallant, com que tampoc tenia un ordinador com tinc ara, tampoc tenia una càmera i tot, jo suposo que ho vaig acabar deixant. Bueno, ho vaig acabar deixant, el que passa que he perdut per complet el canal. O sigui, perdut. El canal encara deu estar actiu, suposo, però no sé, no me'n recordo ni del nom, ni els noms que penjava, ni res. Rarament tinc un parell de músiques que són les que vaig penjar en aquell moment, així que d'alguna manera han arribat fins ara. No descarto que torni a pillar la idea, però no ho sé. M'encanta tot lo relacionat amb fenòmens paranormals, màquines del temps, ciència-ficció, ficció general, coses d'aquest tipus, com per exemple, Regreso al futuro aquí, Doctor Who aquí, la literatura de fantàstica o de ciència-ficció també m'agrada, com per exemple La màquina del temps, de H.G. Wells, o també els llibres de l'Isaac Asimov, també els trobo molt interessants de llegir i de tot. També m'agrada anar de tant en quant a alguna llibreria d'aquestes de literatura alternativa, que són llibres que no es troben normalment en llibreries normals. O sigui, estan allà i alguns que són només en anglès, també els pillo, però són d'aquest tipus de literatura rara. En música m'inclino més cap al pop rock i el grup que m'agrada més és el Dover, Dover, i la música que més m'agrada és Let Me Out i Serenade, que les trobo xulíssimes. I després com a cantant m'agrada molt la Lady Gaga. Tant les músiques com la forma de ser ella, que, bueno, lo rara que és ella, no sé, m'agrada que és bastant estrambòtica i, bueno, que m'interessa, vamos. Què més? M'encanta, bueno, de menjar, m'encanta menjar pizza, sobretot si és la calzone, i de refresc el Nestí, és el que més m'agrada. Si quedem un dia, un subscriptor i jo, Nestí i pizza calzone en una pizzeria, això
moréssim. I jo acabaré de mar de feliç. M'agrada també estar hores i hores llegint-me enciclopèdies. Enciclopèdies de astronomia o geografia o història, que també m'agrada molt. Però no és algo que vulgui dedicar-me a llegir. O sigui, no és algo que vull estudiar història o vull estudiar astronomia, no m'agrada. Però m'agrada la lectura de llegir-ho. I ho trobo, bueno, interessant i m'agrada. També, amb lectura de còmics m'agrada molt, tinc una força col·lecció de Mortadelo i Filemón. Alguns els tinc firmats amb el Francisco Ibáñez, perquè em portava el meu avi, llavors el meu avi em va portar després més tard el meu tiet, al Saló del Còmic, o sigui, ja feia temps que anava al Saló del Còmic de petit, i ara actualment pues, vaig jo al Saló del Còmic buscant el Francisco Ibáñez o comprant còmics del Mortadelo i Filemón. Avui, per exemple, m'aniré per Ripollet, que va fer la firma del seu últim còmic, Elecciones, Mortadelo i Filemón Elecciones. Estic acostumat a comprar-los en castellà perquè són el... bueno, des de sempre els he llegit en castellà. I en català tinc un parell, però són dels que em van arribar a les meves mans o me'ls van regalar. I bueno, estan bé, però em sona raro la forma de sentir-los en català. També tinc alguns episodis de Mortadelo i Filemón que van fer una sèrie i també les tinc en castellà. També m'agrada molt Tintín. Els dibuixos del Tintín, tenia la col·lecció en VHS, en vídeo, i de més tard les vaig comprar, em va costar baratíssim, les vaig comprar en DVD i les continuo tenint. De, bueno, jocs d'ordinador i gamer, de gaming, pues, vaig començar a jugar jocs d'ordinador amb força quan estava a segon o a tercer d'ESO, va ser quan em vaig ficar a l'OGame, que un amic meu me'l va recomanar, que per cert, moltes gràcies Guillem, ara t'ho dic, després de molts anys, moltes gràcies, continuem sent amics i tot, i bueno, doncs moltes gràcies perquè a partir d'aquí va ser on estic ara. També, bueno, m'agraden els d'estratègia sobretot, conquestes, simulació, els Sims també m'agraden molt, m'agrada fer-me les meves històries allà. M'agrada molt també el merchandising de les sèries que m'encanten, com per exemple de la pel·lícula Regreso al Futuro, pues tinc un parell de cotxes dels DeLorean, aviam que es vegi bé, un parell de DeLoreans que de diferent tamany. També, bueno, tant pòsters com petites xorradetes que m'agrada, per exemple amb Doctor Who. En Doctor Who pues, m'agrada tenir, pues, mira, el destornillador Sonic, mira, m'agrada tenir, no sé, un tros de la sèrie, m'agrada tenir-los a casa perquè, bueno, m'agrada tenir-ho, almenys així també omplo l'habitació i tinc algo, no només llibres. Escolto també bastant música, tinc bastanta música amb CDs, no les tinc a l'ordinador i utilitzo, en comptes de l'ordinador, utilitzo el reproductor de CD, a vegades quan estic fent deures o estic treballant en algun vídeo o pensant o algo, pues em fico la música i l'estic escoltant de fons. No sé quants porto de curiositats i bueno, jo suposo que dec arribar a 20, a lo millor. Pues no sé, espero que sapigueu algun més de mi. Bueno, sí, va, ho diré algun més, explicaré algun més. Soc una miqueta, m'agrada fer bastantes tonteries, però tonteries, bueno, és la meva forma de ser, estar sempre content, fent tonteries, explicant algun xiste, i persones que m'han conegut en persona i tinc bastanta confiança ho hauran notat, que sempre estic bastant alegre, no soc dels que estan tristos, tampoc soc d'enfadar-me gaire, tot i que me'n puc enfadar, però quan arriba un cert límit o quan fan algú que m'encrispa molt, i a vegades puc estar sense parlar amb algunes persones dies, però no soc massa de perdonar, no soc d'estar-me anys sense parlar-me amb una persona, no m'agrada. Soc bastant vago amb tot, bueno, vago no, mandra, em fa molta mandra començar a fer alguna cosa, tant si és de classe com si són vídeos. Però
no sé, un cop m'hi fico, acabo fent totes les coses que puc i que m'agraden. Bueno, no sé què més explicar-vos, jo suposo que ja tindreu alguna cosa, alguna idea sobre mi. Si teniu algun dubte més, no dubteu en escriure la vostra pregunta aquí baix als comentaris del vídeo. I no oblideu el m'agrada tampoc, perquè mira, ja que faig jo un sincer amb vosaltres, un like s'ha de caure, no? Però no sé, no crec que tingui cap no m'agrada, no? Perquè que no m'agrada, no sé, bueno, ara hi ha la vostra elecció, però recordeu que si us heu quedat amb alguna pregunta o alguna cosa, si pregunteu, jo seré encantat de respondre-la, o bé escrit ara hi ha el mateix comentari, o fent un vídeo de preguntes i respostes. Jo no tinc cap inconvenient en fer-ho. I bueno, doncs ens veiem en el futur en els pròxims vídeos. I ara, bueno, torno a la càrrega ficant vídeos i intentaré fer un per setmana com sempre he fet, o dos si m'hi veig amb ganes de tenir més contingut. Així que nois, ens veiem i fins al pròxim vídeo. Adéu!